Les mocions han estat les grans protagonistes de la darrera sessió del ple municipal. Regidors i regidores de diferents forces polítiques s'han unit per donar suport a la viabilitat de l'empresa Innovin Solvai de Martorell i evitar així la pèrdua de 500 llocs de treball directes i uns 2000 indirectes a la comarca. Les beques menjador també han arribat al ple en forma d'emoció per demanar a la Generalitat que es faci càrrec de la quantitat econòmica que li correspon i que molts ajuntaments estan havent d'assumir des de fa anys. La moció inclou entre els nou punts que la integren que s'acordi un nou procés de manera que les famílies puguin saber si tindran aquesta ajuda abans de començar el curs. D'altra banda, tots els grups polítics es van unir en una moció de suport a l'acollida de població refugiada víctima de conflictes armats a la Mediterrània. La moció més debatuda va ser la presentada per Esquerra Republicana de Catalunya per declarar la Bòbila de Sales com a bé d'interès local. Després d'una discussió sobre procediments tècnics necessaris, es va presentar una moció alternativa de protecció d'aquest patrimoni industrial de la ciutat que va ser la que va acabar prosperant. Aquest tema també va comptar amb la intervenció de l'Associació de Veïns de Torre Roja per demanar una solució tant per protegir el patrimoni com per evitar actes de vandalisme. En aquest ple també es van aprovar les festes locals de 2016, que seran el 20 de gener i el 8 de setembre, i el reglament orgànic municipal, a més dels nous estatuts del consorci de turisme.